En algun moment vas escollir la dansa com a forma de vida. De vegades les coses et pillen desprevinguda. La danza se hace visible hoy porque la danza es transfronteriza, no tiene límites, no tiene barreras. Somos movimiento constante y cada uno de los movimientos de la tierra y los movimientos sociales resuenan con nosotras. Perquè la vida és moviment. La danza se hace visible hoy porque es nuestra expresión de entrada a otras maneras de hacer, a otros caminos posibles. I perquè volem contribuir a viure en un nou paradigma sobre les coses. Que volem lluitar per una normalització de la dansa, perquè els nens puguin començar a ballar des de ben petits a les escoles i perquè de grans també puguem seguir fent-ho tan professionalment per plaer o per salut. Perquè la dansa ens dona eines per relacionar-nos amb nosaltres mateixes, amb el nostre cos i amb les altres persones. Que la creativitat sigui l'epicentre només pot tenir resultats positius. Perquè la dansa és una finalitat i també un medi per poder-nos mobilitzar socialment, políticament i ara, més que mai, pel medi ambient. Perquè la dansa ens fa lliures. Perquè la dansa és un llenguatge universal. Todo se mueve, todo evoluciona, progresa, todo rebota y se refleja. De un punto a otro punto no hay línea recta, de un puerto a otro puerto. Un viaje. Darle nombre, devolverlo a la vida, para mejor comprender el movimiento. Apropem-nos i avancem juntes. Perquè volem formar part d'aquesta gran coreografia. Perquè la dansa és una celebració de la vida a la que tothom està convidat.